puesto que Cataluña representa una cuarta parte de los ingresos fiscales del Estado español. Y puesto que nosotros hemos demostrado que podemos poner 2 millones de personas en las carreteras de Cataluña, 2 millones, ¿alguien cree que no somos capaces de parar la economía catalana durante una semana? Y si lo hacemos, ¿qué impacto tiene sobre el PIB español? ¿Y qué opinión tendrán los acreedores de la deuda española? ¿Y qué pasa con la prima de riesgo española? Por tanto, nosotros también tenemos nuestros instrumentos. Va ser molt clar ahir Junqueras en aquesta conferència sobre el dret a decidir al Parlament Europeu. De seguida va reaccionar, per exemple, el conseller Puig, va dir que l'economia catalana no espera ni 2 hores. Avui, en aquest programa, Marta Rovira ha vingut a dir que, en realitat, això és una manera d'expressar que als ciutadans la mobilització pot ser i pot venir amb aquesta forma, posava aquest exemple, o no. I, en definitiva, també Junqueras, avui a Catalunya Ràdio, fa només una estona, ha vingut a dir el mateix. Diu, és una advertència suficient per deixar clar que es poden fer moltes coses si no ens deixen fer la consulta, si l'Estat no permet la consulta. Antoni. Bé, jo crec que com més s'avanci amb aquesta radicalitat, perquè no trobo més paraules que aquesta per definir-la, més es restarà aquest corrent. És a dir, aquest corrent, quan és hegemònic, és quan suma. I quan més bé es converteix en hereu de la millor tradició del catalanisme de l'època de l'Assemblea de Catalunya, que és anar a buscar el mínim comú denominador i aplegar el màxim de gent possible. Com més es va precisant, i a més si adoptes posicions de força que afecten directament no només allò que tu vols fer, sinó internament a la societat catalana, doncs vas restringint el teu camp. Amb això no estic deslegitimant la posició de Junqueras, sinó estic descrivint els efectes que això tindrà internament a la societat catalana. Jo un apunt. Mira, primer un de forma i un de fons. Un de forma, fixa't, Ariadna, de l'inici de la reunió tenim imatges. Del moment en què en Junqueras parla, no. Només tenim l'àudio. Per què? Perquè això, i m'ho explicava la gent d'Esquerra, no? És a dir, això ja era molt... Aquestes declaracions són 45 segons, ja molt avançat l'acte, amb un format ja molt relaxat, i diguéssim, quan ja estaven com comentant la cosa. Què et vull dir? Que va dir una cosa que no volia dir? No. És a dir... Que va dir una cosa que no volia que transcendís? Que va dir una cosa de la qual ens hem de fixar en el fons i no amb la forma. És a dir, no amb el titular de la setmana d'aturar la política catalana, sinó amb per què ho diu. I aquí contesto una cosa que apuntàveu ara. Tu dius que no s'avanci des de l'Estat. És la resposta que proposa Junqueras si no s'avança des de l'Estat. No. Jo crec que el que està demanant és fer un crit d'alerta a que si els partits catalans no es posen, que estan en teoria pel dret a decidir, no es posen d'acord, hauran de tornar a tirar, Esquerra Republicana i Convergència en aquest cas, de la força de la gent. És a dir, el que està demanant l'Oriol Junqueras en aquest cas és dir, escolteu, aquí més que un bloc català tenim una mica, per dir-ho clar, l'exèrcit de Pancho Villa, és a dir, de les forces catalanes que en teoria estaven pel bloc del sí s'han anat disgregant a mesura que s'ha anat arribant o que s'està volent arribar a una concreció de data i pregunta. Davant d'aquest moment crític, ell apel·la o crida l'atenció a propòsit del que seria necessari que en altres moments ha funcionat. És a dir, que hi hagués una molt forta presència de la població catalana demanant, si us plau, unitat i concreció a propòsit del procés i de la data i de la pregunta. Jo crec que s'ha de llegir més en aquest terme. Milagros, quan vas sentir a Junqueras dir això, què vas pensar? Doncs vaig tenir una sensació una mica... Vaig pensar, s'està equivocant? I vaig pensar que sí, en aquell moment. És a dir, aquestes declaracions s'han d'entendre en el context que potser la justificació d'aquestes declaracions sigui que per part de la gent que defensa que la situació actual és insostenible i que s'ha de canviar, l'immobilisme absolutament ferri que hi ha a Madrid, que no volen ni escoltar res, porta a que des d'aquí s'hagi d'incrementar cada vegada més la gesticulació perquè se n'enterin d'una vegada que aquí les coses no poden quedar com estan. Ara bé, i això és la via catalana, la manifestació de la via catalana, una demostració de força de com la ciutadania organitzada li diu, en aquest cas al govern espanyol, escolta, aquí tenim una voluntat molt ferma. Ara, jo penso que l'error consisteix primer en amenaçar
amb una cosa que no està segur que podràs treure. Primer, perquè suposant que fossin 2 milions a la via catalana, està segur el senyor Junquera que els 2 milions els seguirien a una setmana de vaga? I després, l'altra qüestió és, cuidado, que amb les coses del menjar no s'hi juga. És a dir, a mi em va semblar una miqueta això com aquells... Jo he assistit alguna vegada a algunes discussions de poble i sempre te trobes aquell senyor que estaria disposat a treure's un ull perquè l'altre en perdés dos, diríem, no? Llavors és una mica aquesta idea, és a dir, cuidado, en el moment que estem dient com està l'economia, en el moment potser sí, potser es podria parar fer una vaga a Catalunya, però quin dany faríem a l'economia catalana i espanyola? Això, per exemple, el que diu Duran Lleida, diu que el missatge de Junqueras és completament contraposat als interessos de Catalunya. Són visions. Jo ho veig una mica, amb el context que ell ho va dir, jo ho veig una mica com demostrar, tenim força. Una mica el que de fet dèieu vosaltres dos. Si és adequada o no, o va cometre un error, jo no em vull pronunciar perquè no ho sé. Jo crec que ell, amb aquest context que jo també he preguntat, que ja s'havia acabat de dir, vol demostrar la força que tenim, perquè, clar, barbaritats econòmiques contra Catalunya no les està fent el Junqueras, les està fent a l'estat espanyol, perquè tenim el tema de les farmàcies, i ara pagaré tal dia, i ahir ve el director general per demostrar que paga ell. O sigui que les barbaritats aquestes que van fent un dia darrere l'altre contra l'economia de Catalunya des del govern central són brutals. El de les farmàcies, per posar un exemple, és brutal. Per tant, jo ho veig no tant realment com voler parar l'economia, que crec que és imparable, per altra banda, o sigui que d'aquesta manera, sinó demostrar, escolta, portem 2 milions, que jo crec que són més de 2 milions que faríem coses aquí, faríem coses allà. I des d'aquesta perspectiva no li donarien a aquest anàlisi més importància que el voler demostrar que tenim força, que la tenim. I que volem arribar fins on calgui per defensar. Ell demostra que té força, que no són tots els partits. I que la força està a la gent. I que la força... Però jo crec que l'exemple que posa ell per demostrar la força no és el més afortunat. Jo crec que això el que no tenia calculat. Jo crec que això sí que no perquè tenia mira quina reacció hi ha hagut. Ni el fet mateix, ni no és l'exemple millor. Si era un exemple, jo també penso que ell no està pensant en convocar una vaga ara. Però esgrimir-la com a amenaça, jo crec que has de... Però també va voler demostrar que la força és de la gent, perquè en aquests moments no són tant les forces, que no només és Convergència, i Esquerra, Iniciativa... I pensa que aquestes demostracions de força, en teoria, Magda, és a dir, tenen una data de caducitat, perquè què va dir Esquerra fa no gaire, i ho porta refermant, que quan hi hagi data i pregunta està disposada a entrar al govern. Tu creus que Esquerra farà aquest tipus de declaracions un cop estigui dins el govern? Serà complicat. Per tant, diguéssim, jo crec que en aquests moments el que estan fent és intentar marcar bastant de perfil amb el sentit del que dius, però ja no només cap a Madrid, jo crec que és important. Aquest missatge anava cap a Europa, perquè hem de fixar-nos on estaven fetes aquestes declaracions, a Brussel·les, i després també internament. És molt important, eh? El que passa que podem entrar en una escalada, i jo crec que estem en els visos, que es diu en castellà, d'una gesticulació excessiva. I aquest és el risc que tenim ara mateix per davant. I jo crec que l'Oriol Junqueras, en aquest sentit, dit en termes col·loquials, se li va anar una mica la llengua a l'utilitzar aquest exemple que jo, francament, m'atreveixo a dir que és absolutament desafortunat. Coincideixo amb el fons, com s'ha explicat aquí, el problema que tenim, l'Estat... Tot això no cal que ho digui perquè coincideixo plenament, però jo crec que ha estat desafortunat, entre altres coses, com deia la Milagros, perquè aquesta mesura tindria conseqüències pels professionals i per les empreses catalanes. Per tant, també hem de veure que les mesures que prenem siguin de força, però que també no ens perjudiquin més de la situació en la que estem. De tota manera, amb el que anava amb la gesticulació. Perquè el debat, i ja ho he dit aquí en alguna altra ocasió, sobre què és primer, si tenir la consulta o la pregunta, estem vivint l'escenari d'una cosa que està bastant anunciada, i és anar perdent llençols en la bugada si el que volem fer és tenir la pregunta concreta determinada abans de tenir la consulta. I a Catalunya hi ha una qüestió que no hem de perdre de vista, i és que hi ha molt suport polític i social a favor de la consulta. Doncs no ens movem d'aquí fins que tinguem la consulta, perquè si comencem a fer el debat sobre la pregunta, llavors és quan es produeix el que ja passa. I la situació del PSC, d'acord? Tinc a les mans l'argumentari que els dirigents del PSC han rebut en les últimes hores, un argumentari no sobre la pregunta, sinó sobre la consulta i sobre el que ha passat en els darrers dies al Parlament amb aquest article 150.2 de la Constitució, al qual es apel·larà per demanar que es faci una transferència de competències des de l'Estat al govern de Catalunya, al govern de la Generalitat, perquè d'aquesta manera es pugui convocar la consulta. És la via, és una de les 5 vies, per exemple, que ja s'havien posat damunt de la taula. Un argumentari que ve a dir
La manera d'actuar de CiU, Esquerra, Iniciativa i la CUP en aquest afer és, en realitat, la que el PP i Ciutadans desitgen, ja que aquests partits han desafiat en diverses ocasions a les forces presents al Parlament a portar al Congrés les seves aspiracions. Allà, el Partit Popular confia en la seva majoria absoluta per convertir, diu, l'aspiració catalana a la consulta en un pla Ibarretxe 2, i diu també aquest punt d'aquest document. L'actitud de CiU, Esquerra, Iniciativa i la CUP està enterrant el dret a decidir i el PSC no entén com no se n'adonen, Magda. Potser intenta enterrar-la al PSC, dic jo, no ho sé, però aquí cada un tira pel costat que vol, però jo deies, un de vosaltres dèieu, em sap que ets tu, Toni, sí, perquè s'està anant... Jo crec que la gent, que és el que interessa, la gent no ha canviat. Són els partits. No sé fins a quin punt els partits en aquests moments representen realment la població. Perquè sí, com a nivell de vot, sí, jo crec que amb tot això la democràcia parlamentària, però la gent va més endavant. I hi ha quantitat de gent que vota socialista que està per la consulta i tal, o sigui que... Tu veus el PSC despenjat definitivament de... Primer dir, em sap moltíssim greu, primer dir, és fatal, però no sé si ho volen fer o no, però dir que no sé com no se n'adonen els altres del que estan fent, o potser no se n'adona d'ells del que estan fent, que a cada vegada perden un llençol, també. El problema és que els perdessin tots. Però el PSC és un agent polític, crec, important en aquest aconseguir la consulta. I el que aconseguim, el que necessitem és la gran majoria política i social, que social segurament que ja la tenim, no tan política, a favor de la consulta. És a dir, sindicats, agents econòmics, partits polítics, perquè si fem el debat de la pregunta, ens porta precisament això. I el PSC, evidentment, que és responsable de les seves pròpies decisions. Però hi ha escenaris que li són favorables per ells poder-se desmarcar. Però jo ho veig inevitable, el debat de la pregunta, perquè Esquerra, que també té una força important, això exigeix que sigui la pregunta. Ho veig inevitable. Puc estar d'acord amb tu, però ho veig inevitable. Però les conseqüències d'això ja saben quines són. Deixa'm que et citi una cosa que feies al principi a propòsit, i com que deu ser dels últims temes, ens retrotraiem al principi. El Màrius deia a propòsit de la sentència del Prestís que era crònica d'una sentència anunciada. Jo crec que el desmarcament del PP del PSC era crònica d'un desmarcament anunciat. És a dir, jo crec que ho sabíem tots, ho sabien ells. Durant molt de temps ha costat molt entendre la posició del PSC, sobretot perquè els costava molt de verbalitzar allò que ens volien dir. És a dir, que finalment el PSC no podria estar al costat de la defensa del dret a decidir, bàsicament perquè té un PSOE que no està pel cas i que no ho vol. Aquell cada setmana hem vist la culminació d'aquesta sintonia o d'aquesta entesa entre PSC i PSOE en el sentit que a partir d'un aplaudiment, que això és una escenificació i té el seu efectisme, hi ha sintonia de nou, no? Bé, doncs sempre el PSOE havia dit que no estava pel dret a decidir. El PSC feia amb unes votacions sí, amb altres no. Finalment se'n desmarca. Quan fan un argumentari d'aquestes característiques, que és una cosa, hem de dir-ho, típica dels partits polítics, és a dir, fan argumentaris habitualment, però quan dediquen un argumentari concret a un tema i, a més, de l'extensió que té aquest, perquè molt sovint són més curtets... Expliquem a aquelles persones que no sàpiguen què és l'argumentari. És un document que s'envia des de la direcció d'un partit, quan toqui, a les persones que... Explicació i consigna. Missatges del dia. A les persones que han de parlar públicament, siguin regidors o... Això és una eina de la comunicació política... Perquè tinguin clar tots els que han de dir en la línia del partit. Sisplau, Toni, acaba. Sí, però sobretot per transmetre, és una eina típica de la comunicació política, per transmetre coherència. És a dir, quan tens un tema delicat que saps que et serà difícil d'explicar, necessites que tots els teus portaveus tinguin un missatge clar, i aquest és el que no ha tingut el PSC. És la demostració de la misèria de la política, i no ho dic pel PSC només, sinó per tots els partits, perquè és la demostració que la política va de dalt a baix, i per tant n'hi ha prou que manin 3 o 4, i ja està. I tots els altres és com allò dels parlaments que fan un dit i vol dir que han de votar això, allò. Això em sembla repugnant. Els que van viure la política antifranquista, que era una cosa molt arriscada però molt viva i molt autèntica, realment no ens en fem càrrec. Vull dir, jo no puc ni entendre com la gent gosa militar així, però és una cosa personal. Jo repetiré un moment el meu mantra de tota la vida, perquè porto entre escrit i parlat, potser l'he repetit 20 vegades. El PSC és mort, però els deures del PSC estan per fer. Per tant, totes aquestes alegries per la desaparició del PSC... No. Qui té alegries, Toni? No, deixa'm explicar. El PSC va ser clau per la llei de normalització lingüística. Sense el PSC no s'hagués fet. Exacte. Els carrers no estarien retolats en català de les principals poblacions catalanes si el PSC i el PSUC, en el seu moment, perquè el PSC seguia la línia del PSUC, en aquest sentit històrica, no s'hagués fet. La llei de la immersió a les escoles, que de fet és idea de l'esquerra en general, i de Rosa Sensat en particular. En fi, la major part de les coses importants que ha fet el catalanisme, pel que fa a mantenir la unitat civil catalana i avançar lentament però clarament a favor de la recuperació
nacional catalana s'han fet gràcies al PSC. Si el PSC mor, que està morint per mil problemes que ara no és el moment d'escatir, entre altres també per la falta de bona tria dels seus líders, si el PSC es mor, el buit que deixa, com en física, no existirà. És a dir, l'emplenarà algú. I el problema és que no l'emplena el catalanisme radicalitzat o el catalanisme independentista o el catalanisme sobiranista. El que l'emplena és l'espanyolisme. Aquest és el gran problema de Catalunya. I si això no es veu, i totes les llances que es claven contra el PSC en aquests moments per part del nacionalisme català em semblen un error estratègic, però extraordinari, perquè és victòria... També, però jo no m'ho diràs a mi, que sóc dels més crítics del PSC. Rèplica d'un minut entre qui vulgui parlar, Màrius. Jo només volia dir una cosa, una altra vegada al fil de la pregunta, perquè jo crec que és el tema transcendent. I ho dic de cara al debat que estem tenint ara o que estan tenint els partits polítics entre ells. Si no hi ha una generositat de l'independentisme o les forces polítiques que representen l'independentisme i una generositat de les forces polítiques que no són independentistes o que tenen independents entre les seves files, però que no volen l'estatus quo actual, i si no hi ha una comunió entre aquestes dues maneres de pensar, el procés està condemnat al fracàs. I si no entenem això, se'n va tot a Norris. Sisplau, una frase. Sí, ràpid. Màrius, jo estic d'acord, només una cosa. Hem muntat tot el que hem muntat, ha passat tot el que ha passat, i estem vivint la situació que estem vivint per fer una pregunta que no s'entengui o que sigui interpretable per Madrid i no serveixi de res. Jo deixaria aquesta reflexió damunt la taula, després de tot el que hem muntat. Jo, molt curt. El tema de la consulta i el tema del dret a decidir té dos vessants en aquests moments. Els que diuen que la consulta ha de ser legal i pactada i els que estan disposats, si no hi ha possibilitat de pactar-la i fer-la legal, a anar més enllà. Cada vegada ens acostem més a aquest moment decisiu de ruptura. El PSC, en la mesura que aquesta petició al Parlament espanyol tothom sabem que és full, que ja sabem que dirà el Parlament espanyol. Però és legal i pactat. Sí. Tot això és un procés. Però per pactar cal que vulguin pactar dos, Si un vol pactar i l'altre diu que no, doncs no fem consulta perquè el PP no vol. Una bona conclusió de taula, per pactar dos... És una obvietat, per això. És una obvietat, no? No sé si hi Però ha... t'has de valor perquè sigui forta la teva... Però avui la pregunta del dia que us sembla... Sisplau, és que si no, no acabarem. Després en sobre em dieu que la tertúlia és llarga. No. Què us sembla la sentència del cas Prestige? És la pregunta del dia amb la que començàvem aquesta taula a les 9 i 8 minuts del matí. Avui moltes respostes a través del Twitter, per exemple, qui diu que la sentència del Prestige és un altre bunyol a l'estat espanyol. El Pedro diu quants milions ha costat la defensa del govern de Madrid en aquest judici. La Laura Paz que diu fatal, indignant, decebedora, punts suspensius. El Toni Sánchez també ens diu que el problema no és aquesta sentència, és el cúmul de sentències d'aquest estil que acaben sense cap responsable condemnat. O el Jordi Moles que diu Rajoy més PP han volgut hilillos polítics per sortir-se'n, han mogut hilillos polítics per sortir-se'n, vergonya, indignació, preocupació pel descrèdit creixent de la justícia. També ens ha trucat el 902 010 633, per exemple, des de Girona. La Teresa diu que li sembla patètic, és una injustícia, no pot ser que no es demanin responsabilitats polítiques. Des de Palafrugell, el Marc diu que el desastre ecològic i les pèrdues pel sector pesquer no entenc la sentència. Des de Terrassa, la Carme diu els gallecs han patit un desastre molt gran, no em crec que hi hagi culpables. La Isabel diu la justícia és tolerant amb els polítics, els jutges no han volgut trobar culpables. La Isabel del Prat, en aquest cas, diu que en aquest país no s'han llegit les lleis internacionals de navegació. Des de Tarragona també ens ha trucat el Manel, diu que els poderosos tenen impunitat, les víctimes són les famílies gallegues arruïnades. O la Maria Rosa, des de Barcelona, creu que en el desastre del Prestige ningú té la culpa del que va passar. Algunes de les opinions a les quals també sumem la del Xavier, que ens truca des de Sant Just d'Esvern. Xavier, bon dia. Hola, bon dia. Què li sembla la sentència d'aquest cas de Prestige? Vergonyosa. Quan fa uns anys va haver-hi la decisió de no agafar el barco i entrar-lo a la Corunya, a pesar de que hi havia un tècnic anglès que ho deia, un John Asbury, es va preferir, sense fer cap comprovació de calat, perquè el calat era correcte per entrar al port de la Corunya i no hagués passat res del que va passar després pel desastre, no van voler, i llavors la decisió de portar el barco perquè es desfés o naufragués a 250 quilòmetres, vull dir, amb els tempestats que hi havia i tot, i mig escurat, vull dir, això, les responsabilitats tendrien que existir. Després, els catalans van demostrar que realment
vam posar el coll per ajudar-los molt, va haver-hi molta col·laboració, i els pescadors pobrets, els grans perjudicats, aquests ni parlen. Vull dir, 11 anys per fer una resolució com aquesta és trista, vergonyosa i sobretot política total. Xavier. Ja no tinc dir res més perquè és que és increïble el que va passar. Moltes gràcies per trucar-nos, per seguir-nos, Sisè Tertulià avui, a partir de la sentència del gas Prestige. Per cert, que el petroler continua al mar. Això passa amb molts vaixells quan, en comptes de desballestar-los, directament s'enfonsen. Ho van fer 250 quilòmetres endins davant de la costa gallega, Cap de Finisterre, on fa 11 anys hi havia aquest accident, perquè això passava un 13 de novembre del 2002. El dia 19 de novembre s'enfonsava justament el vaixell. Ara, 11 anys després, hem conegut aquesta sentència que avui centrava la pregunta del dia. 10:54, va, anem ràpidament a aprovats o suspesos. Tu què fas? Aprova, suspens? Jo aprovo, que m'agrada molt aprovar. Mira, doncs aprovo a la Setmana del Llibre Històric que es fa a Barcelona. Es fa al Bor Centre Cultural i el dirigeix l'Enric Calpena. I els vull aprovar per això, és a dir, aquí, jo, a part de perquè jo soc molt fan de la novel·la històrica, la història és una d'aquelles frustracions que tinc de no haver-m'hi pogut dedicar com m'agradaria, però diguéssim que hi ha la novel·la que ens hi ajuda, doncs trobo que és una molt bona iniciativa, que a més es fa entre l'11 i el 18 de novembre, i estem de ple, i vaja, tenim altres antecedents com el BCN Negre, per exemple, una setmana sobre la novel·la negra que també ha tingut molt d'èxit i que confio que aquesta nova iniciativa també el tingui. Molt bé, Antoni Puigverd. Jo, més que aprovar, faig un elogi del Baix Empordà, que aquests dies ha estat de dol per l'incendi. Jo vaig anar, quan vaig saber que es produïa a la nit, vaig agafar el cotxe, vaig posar els Àngels, és una excursió que recomano. Els Àngels és una de les elevacions importants de les Gavarres, molt pròxima a Girona. Hi ha un petit santuari i des d'allà hi ha una vista absolutament prodigiosa, que pots veure des de les arrugues carlines del Coll Sacabra i de les Guilleries, tota la Garrotxa, però després ja tens el Pirineu a davant, amb el Canigó, que aquests dies ha estat una mica, ja es veuen unes taques blanquetes, després veus totes les alberes que em cauen al mar, veus tot el golf de Roses sencer, veus el Montgrí, que separa després tota la platja de l'Estartit amb les Medes, i encara veus una mica dels trossos de Palafrugell. Jo de nit, a part de l'incendi, veia des d'allà el far de Sant Sebastià, etc. Bé, com que hem estat de dol per l'incendi i hem parlat totes les causes, que ara no és el moment de dir-les, jo el que recomano són excursions per aquells llocs tan fabulosos com ara Foixà, que és una població preciosa, que ha quedat tocada, i em passejava pels boscos també ja encara fumejant, i hi ha llocs meravellosos i val la pena el que el conegui, que hi torni, i el que no, que aprofiti, que pugi als Àngels i vegi un dels paisatges més bonics del país. Amb aquest incendi que es diu Agricultura, que hauria estat provocat, sembla que ja no tenen cap dubte, malgrat que la investigació no està del tot tancada. Consell, doncs, anar fins als Àngels, Baix Empordà. Milagros. Jo suspenc. Aquí. Suspenc aquesta coalició d'ultradreta que s'ha format per iniciativa de l'holandès Wilders i de la Maria Le Pen francesa, la del moviment nacional francès. El suspenc perquè volen presentar-se a les pròximes eleccions europees amb un programa profundament xenòfob i contra la immigració, però que en realitat porta engany, perquè encara que la propaganda i el que se'n diu el banderín d'enganxe sigui el tema de la immigració, en realitat és un moviment d'ultradreta en tots els aspectes, en l'econòmic, en el social, que tenen com a intenció acabar l'estat de benestar i sobretot van contra les minories, no només contra els immigrants, sinó contra les minories. Pensem que el problema de la immigració és una construcció política que ha fet la ultradreta, no és un problema, a la major part d'Europa la immigració no és un problema. De fet, hi ha més migració entre països i més migració intracomunitària que extracomunitària, però en canvi els serveix com a bandera per plantejar una societat que persegueix realment a les minories, als gitanos, als que no són, diríem, tot lo bons ciutadans que ells diuen que haurien de ser els bons ciutadans. Magda.
Mira, jo aprovo, que me les embusco per aprovar, perquè en realitat hauria de suspendre a qui va cometre aquest acte criminal, però aprovo a la persona que va denunciar, aprovo els Mossos d'Esquadra i especialment a una mossa que va actuar, al centre veterinari i a la persona que se'l queda. Es tracta d'un tema, mireu, la foto sembla que ha d'acabar malament, però acaba bé, perquè avui ja hem patit molt veient tota la desgràcia dels incendis que tothom, i això també va passar a l'Empordà, o sigui que... I hem patit molt veient les aus, allà, que hi ha gent que en som especialment sensibles a això. Doncs això era un veí que va començar a gabinetar el seu gos. A gabinetar, vinga, gabinetades. Algú va denunciar, aquest és aquí, aprovo, els Mossos van actuar, aprovo, una mossa concretament va portar al centre veterinari, un centre veterinari que va estar hores d'operació perquè el gos tenia un pneumotòrax, etc. El gos s'ha salvat, es diu Valent, està ja adoptat, però primer, dues coses. Està al jutjat el tema, de saber que això és un delicte i saber que aquesta persona té antecedents, que qui fa aquesta violència amb un animal la pot fer o la fa també amb persones, i, per tant, aprovar tothom i saber que això avui dia en una societat democràtica és delicte i que tindrà conseqüències. Per tant, aprovar tots els que han actuat amb un final feliç, perquè de desgràcies aquests dies ja en tenim prous, encara que hi ha hagut un tema dur entremig. I Màrius? Sí, jo faig una aprovada, en aquest cas a la Junta d'Andalusia, perquè em va bé per situar un tema, que és el de la pobresa energètica. La Junta d'Andalusia ha aprovat un paquet de mesures per donar suport a aquells ciutadans i ciutadanes que tinguin problemes per fer front a la despesa de l'energia de la casa. I és interessant situar aquest tema perquè afecta, no tinc la dada de Catalunya, però a l'estat espanyol, si no m'equivoco, un 10% de la població, per tant afecta un nombrós paquet de ciutadans i ciutadanes. Jo crec que hem d'aprendre d'altres països veïns, on, per exemple, a l'hivern és impossible plantejar un desnonament, precisament per aquesta raó, pel fred. Els que som de la costa, doncs segurament aquest fred que viu en altres països no el tenim, però és evident que a dia d'avui, i per culpa de la crisi econòmica, hi ha moltes famílies que s'han empobrit i que s'han empobrit també energèticament i que, per tant, passen fred o no tenen accés a recursos bàsics a casa seva. I, per tant, volia aplaudir la mesura. Per cert, ha sortit fa només una estona, per tant, serà un dels temes que abordarem demà ja. En economia, a Alemanya resulta que el tercer trimestre d'aquest any ha crescut, però menys que l'anterior, un 0,3%. Per tant, l'economia alemanya que se'n ressent de la situació, i França, que en aquest cas sí que després d'un segon trimestre, en aquest cas amb creixement, 0,5%, té l'economia caient una dècima, 0,1%. El BCE ja s'avançava, França no està passant un bon moment. Havíem parlat aquí, per exemple, algunes de les persones, el mateix Antoni Puigverd. Analitzarem exactament què és el que passa, però és, sens dubte, també un dels titulars econòmics macro, allò que en diem macro del dia. 11 i un minut, que vagi molt bé. Màrius García Andrade, Milagros Pérez d'Oliva, Toni Aire, Antoni Puigverd, Magdalena, fins la pròxima.